El molt capullo? Deixa el cotxe en lloc que no es pot aparcar i es pensa que li heu fotut vosaltres. El Crespo només veu enemics per tot arreu. No m'estranya. Li deu haver costat una pasta treure'l del dipòsit. I quan pensava que s'havien portat la grua, segur que li van caure a terra. Hola. Peris. Hola. Hola. Hola, Max. Hola. Hola. Ecco, si que no això? Sí. Som ocupes, indigents. Sí, esclar. Això, volia parlar amb la Ca. Sí. Si vens per fotre'ns la bronca no cal que comencis, no? No, vinc a parlar de negocis. Mira, és que fem un sopar al Peris i vindrà tota gent de la faràndula, que són companys i amics de l'Àngela, i havia pensat que podies venir a cantar. Com si fos un concert. No, un concert no. A mi m'agradaria que mentre la gent menja, doncs tu anessis cantant i se't sentís allò, música ambient, de fons, el que foten els restaurants de categoria. I quan em penses pagar? Sí que m'has fotut. I això no tinc ni idea de què pot valer una cosa així, de manera que si em vols plomar, ja ho saps. A veure, el mínim són 200 euros. I ara què? Ja t'has regatejar o no cal? Home, com vulguis, però jo no penso cantar per un euro menys. Doncs tractaré tot, no se'n parli més. Demà al vespre pot venir. Demà? Sí, dona, és com fem el sopar, És que just quan acabes d'entrar m'han trucat per oferir-me un bolo per demà, per un aniversari. Ja, home, també és mala sort. I què? Que ja els has dit que sí? No, dic que m'ho pensaria. Home, la petita és que em paguen una merda. Doncs jo et pago 300 euros i no cal que pensis res. Sí que ho vas fort, no? És que vull fer-te bé, noia. Molt bé.